Qué bonica que eres. Esta nit crec que vaig a frenar el bosc. Quina manera de menjar! Soc jo, Paqui, la teua dona. I anem a tindre un ella. I si et dius per l'home del bany, jo el porto. Què es fa? Què ha passat? Home, senyor, no faig aquí putes hores. Parece tot esgotat. Estàs segur de que aquest és un llanterner? Clar, per què? Perquè aquest sí m'agrada. Aquest té pinta de nòvia. Adeu. Adeu.